porcellana buscava un ànima dintre teu. I això era com buscar papallones blanques damunt la neu. No hi era porcellana, la teva entranya és plena de vent. Una brisa de maig amb pètals de roses, aire innocent. No hi era porcellana, posar-hi un lliri quan ve el bon temps. Carn, cremor, ràbia, ferida. I s'acompleixen en nosaltres, finalment, cada un dels sons i de les síl·labes. Vet aquí la seva victòria. I vet aquí també la nostra història, del tot sotmesa a la seva tirania, per força resignada a la seva veritat. M'ha arribat al cor i a l'esperit i a l'ànima, potser per aquest risc que tu has escollit o triat de seguir amb la teva obra poètica, que en realitat no es distingeix llevat del gènere del qual estem parlant. I a mi m'agradaria saber una mica com vas arribar a aquest punt en què vas a voler fer aquest gir copernicà i passar de la poesia en sentit clàssic, entenguem-nos, a la novel·la com a gènere. No sé, la veritat és que no vaig fer un plantejament de dir, bueno, ara em passo de gènere, no? O em poso a escriure una novel·la. Per mi l'elegància, que és una forma d'educació, també a l'hora d'utilitzar les paraules, es troba en la poètica en general del Joan i en Galop de Sang en particular. Els papers, un teclat i tot de notes guixades als reversos de les factures. La tinc instal·lada al pis que s'alça damunt del lloc exacte on el porto de matinada renillava. Aquí sí, on també parien les gates i no ofegàvem les cries abans que tinguessin un nom. Allò que ens passa a la infantesa, ja està. I allò ho anirem repetint. I tot el que fem a la vida, segur que tindrà a veure amb allò que ens ha passat a la infantesa. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? És una època de construcció i també és una època de destrucció. Perquè tot allò que se'ns destrueixi llavors, ho portarem també. Perquè veus com tot va seguint aquest fil de la memòria. En sec te'n vas al present, però hi tornes. Vas per dintre de totes aquestes estances, de totes aquestes maneres de veure el món. I a mi el que m'admira és aquesta capacitat d'haver-ho pogut posar en paraules tan precises, tan ben enllaçades, i que segur que no tan sols a mi, sinó que a molts lectors els despertaran, a cadascú coses diferents, però els despertaran vivències pròpies. El llenguatge és un personatge més d'aquesta novel·la, d'aquest text. Això només pot passar amb una persona que no se li ha trencat la cadena de transmissió del llenguatge. I al moment que es colga el pou, ja està. El dia que el pou s'omple de grava, ja està. Llavors ja vindran les paletes, la constructora, qui l'hagi comprat, qui s'hi farà ric, i ja està. Però quan tot ho tinguera net de runa,
el solar arrasat s'ha instaurat com una mena de caritat que se'ns fes, el regne breu d'una petita pau. De sobte, ni motors, ni saragata de cançons, ni treballadors pixant de cara al mur, ni paquites traient el nas de la vorera estant per presenciar que algun seu una Dolors sendo aquella altra mort en massa poc temps. Pati, buixacs, mar, safareig, la sang de les coses de cada dia, senzilla i cristal·lina, sempre busca els avencs on amagar-se, els aqüífers on córrer, fins a trobar l'aixopluc dels gorgs de la memòria. En la teva obra, en la teva prosa, es nota, es detecta, es palpa, que no s'ha trencat la cadena de transmissió d'avis a pares a fills.